El Palau Ducal de Gandia rebrà el premi del Grup Radio Gandia en la categoria de cultura pel treball de tot l'equip que gestiona i participa en l'organització i desenvolupament de les activitats culturals del Palau, que recordem que van més enllà de les visites i difusió de l'edifici i de la seva història. Un contenidor cultural que adquirís major importància en aquest any jubilar de Sant Francesc de Borja, amb motiu del 350 aniversari de la canonització del Sant Duc en 2021 i que ha finalitzat en aquest 2022, coincidint amb el 450 aniversari de la seva mort. Balbina Cendra és la directora del Palau Ducal de Gandia. Aquest any jubilar ha sigut especial perquè, diguem-ho o no, la festa d'any jubilar, que és una festa que realment és una festa de l'Església, és una festa a nivell mundial i li dona la repercussió al personatge a una altra dimensió. No? Fa Gandia centre, bueno, a Gandia com a casa de Francesc de Borja, a centre d'una festa que és mundial. Això ha suposat una sèrie de moviments culturals, turístics, religiosos, que han desembocat ací, també a la Col·legiata, també en altres parròquies que estan relacionades, però sobretot en el Palau Ducal d'Esborja, que és on va néixer Francesc de Borja. Així que ha sigut un any que podem dir molt positiu, perquè a banda de les activitats com les conferències, els concerts, tots els actes que s'han fet en Gandia, en les fires i festes que han tingut que veure en Francesc de Borja, també podem dir que ha sigut un any en el que la visita a sa casa ha sigut més obligatòria que mai. L'equip, junt amb la Fundació del Palau Ducal d'Esborja, que és el patronat en el que està l'Ajuntament de Gandia, la Companyia de Jesús i les universitats, tant la literària com la politècnica, ja duem anys darrere d'una sèrie de projectes que en breu van a començar a materialitzar-se, com són la façana de l'Almeria, que la tinc quasi darrere de mi, justet aquesta façana, la tenda, que ja necessitem una renovació, tindre una tenda de museu, com el que ja fa temps que demandem, i la il·luminació de la sala de Sant Miquel, una de les sales que ha passat més desapercebuda, però que realment és una de les més importants, perquè en l'època que va estar abandonat el Palau, la sala de Sant Miquel, que era el patró de la ciutat, continuava vigent i allí es feien moltes misses i peregrinacions. Llavors, una sala tan important, el que volem és revaloritzar-la. A banda d'això, tenim altres obres menors de manteniment, perquè un palau com este necessita molt de manteniment i molt d'espai. I ens queden molts projectes encara pendents, que estarem pendents sempre de les ajudes per a poder tirar endavant. Sí, el Saló de Corones necessita ara mateix una obra relativament urgent, tant que és la part que dona al pati d'armes, com que és la part interior, sobretot perquè és una de les sales més importants de la ciutat, és on es fan la majoria dels actes importants, ja no sols per a l'Ajuntament, sinó també per a la Setmana Santa, per a les falles. Llavors, és una sala que tenim sempre en ment per a poder entrar-la en qualsevol subvenció, en qualsevol ajuda que isca, perquè pensem que el Saló de Corones és d'una importància capital per al Palau, però sobretot per a la ciutat també. Aquesta qüestió està que estem pendents d'un cos d'accessos. La tercera planta està acabada, en 2010 es va dur a terme aquesta obra. La tercera planta està acabada, però li falta un cos d'accessos degut a que si ampliem l'aforament de l'edifici, es deuen d'ampliar també les eixides d'emergència, els accessos, això per llei. Llavors no podem obrir-ho al públic perquè no tenim aquest cos d'accessos i aquest cos d'accessos, al igual que el Saló de Corones, pues, poquet a poquet. Les coses de Palacio van despacio i poquet a poquet tenim aquests projectes en el pla director, això vol dir que s'abordaran i estem en aquest camí, serà quan estiga la finançació, però sí que sabem perfectament què és el que tenim al davant, i en aquest cas és el Saló de Corones i el cos d'accessos, per poder fer del Palau encara més centre d'Esborja del que és. Sí, això va ser una iniciativa que van començar el 2014 un poc per aquest equip, no? Aquest equip de gestió que diem que és tan important, perquè sempre quan es parla de la Fundació pues sempre hi ha una part institucional, però en aquest cas el premi que rebem i pel que estem parlant és per aquesta feina, aquesta tasca d'equip de gestió.
I va ser una de les apostes que es va fer des de l'equip de gestió. De fet, els actors, malgrat que hem tingut en alguna temporada alguna empresa externa, hem tingut també són els nostres companys els que han fet una associació per a poder estar treballant amb nosaltres, i al final és que és un dels èxits del Palau. La visita teatralitzada, que és per a tot tipus de públic, la veritat és que és un dels èxits del Palau Ducal, perquè és una forma d'aprendre la història d'Esbarjo i la història de Gandia d'una forma totalment diferent i amena. És diferent. L'aposta pel turisme ha dut a tindre que buscar altres solucions, altres experiències. La visita cultural del Palau per si mateixa és potent, és un producte turístic potent, perquè al final la cultura acaba rentabilitzant com a producte, però per a poder ser més atractiva i per a poder fer que fora coneguda per més gent, tenien que apostar per una part d'experiència de qualitat que aunara diverses coses en la mateixa, i la gastronomia, la cultura, el teatre, la música, combinar tot això i posar-ho en valor turísticament, pense que és una de les tasques de l'equip de gestió més importants que han hagut a aquest nivell, perquè era una aposta per no oblidar la cultura, ni molt menys. Hi havia que treballar la cultura, però donar-li aquest toc turístic, entrar dins del sector, conèixer el sector i treballar amb ells. Això és el que estem aconseguint, i en això estem. A mi m'agradaria treballar més el tema de la música, m'agradaria treballar més el tema dels concerts, però per una qüestió de que al final tens que buscar finançament per a cadascuna de les activitats, i a voltes és més complicat. Quan ja hi ha espais que es dediquen a aquestes coses és més complicat, però sí que en algun moment, algun cicle de concerts important, m'agradaria que passara per ací. I també més teatre. Més teatre, no com a visita teatralitzada, sinó com a espai teatral per a performance, per a qualsevol tipus de teatre més actual, contemporani, algo que atraiga a la gent també més jove, a la més major, però també a la més jove, que pugui atraure tot tipus de públics, perquè si algo és important és tindre a la gent jove un poc dins del nostre equip. És a dir, la cultura té que arribar a ells per a que la puguen respectar, per a que la puguen aprendre, per a que la puguen voler i per a que la puguen difondre. I d'aquesta forma, nosaltres el que pretenem és fer més atractiva aquesta cultura perquè s'acosten i que això pugui sempre anar a més. Nosaltres apostem per totes les llengües. Apostar per tindre bàsicament una atenció en la gran majoria de les llengües, tenim una audioguia en 7 llengües diferents. Això implica que som un punt que no sols atrau a un visitant que vinga de forma nacional, que són la majoria del nostre públic, i si traguem un percentatge es donaria en compte que sí, que certament vivim d'un 60% de públic nacional i d'un 40% d'internacional. El que sí que és cert és que aquest percentatge d'internacional va creixent perquè es troben atesos en la seva llengua, i això és la base, atendre'ls i donar-los aquest tipus d'activitats que ells busquen, aquestes experiències úniques. Dir-los que en Gandia n'hi ha una Gandia singular, que a banda d'una magnífica platja poden trobar-se en la història d'Esbarjo i de moltes diferents maneres. Això és un poc el que vol aquest tipus de públic, i anem a buscar-lo, cap a Baixem a Alacant, anem a altres llocs a donar difusió, a donar promoció, estem en les fires per a poder arribar cada vegada a més tipus de públic. El que té la nit és un color diferent. Pareix que això siga obvi, i pareix que sí, però és que no és el mateix. El Palau a les llums de la nit, el Palau amb els focos exteriors, el Palau a la fresqueta d'esta terrassa que en estiu captiva, i a banda que les visites nocturnes ensenyen una sèrie de sales que, per el tipus de programació que duem en hivern i per el tipus de públic que tenim en hivern, no podem fer unes visites tan llargues, per una qüestió d'infraestructura no es poden fer, però en estiu i per la nit sí que tenim aquests espais a la nostra disposició per a poder explicar més, ensenyar més, veure més aquesta part més com la cisterna, aquesta part que tot el món sap que està ahí però que potser no ha baixat, o la església, que sempre la veuen més en culte, però no aquesta explicació del retaule de Segrelles, que és una obra important per a la pintura valenciana. Crec que la nit és algo que a banda porta comboi. La gent ve perquè després té un comboi, o abans té un comboi, abans van a comprar al centre històric, venen a la nocturna, després ixen a sopar pel centre històric, així que a banda de potenciar el que és el turisme en general, realment la nit és algo especial en estiu. Sí, nosaltres amb Maria Enríquez
Intentem sempre, jo crec que ho fem, en la mesura del que podem i del que està en les nostres mans. De fet, fa el 2019 vam fer un cicle de les dones Borja per parlar de Lucrècia i de Maria, les duqueses de Gandia, perquè al final parlem d'elles com a duqueses, bueno, eren cunyades, eren dos personatges importants. Sempre es parla més de Lucrècia i d'ella volien reivindicar aquesta part que isquera un poc del mite, de la part negativa i de tractar-la com a una dona forta, duquesa de Ferrara, una dona important, independent. I després està Maria Enríquez, que per si mateixa ja va reivindicar la seva valia quan va estar ací i va ser la que va fer aquesta reorganització urbanística, econòmica, que després va dur el ducat a un esplendor. Però si Maria Enríquez anem a tractar-la molt, l'hem tractat, i anem a tractar-la molt. Justet tenim conferències, estem fent conferències, i un dels títols de les conferències és Francesc de Borja i el món femení. El món femení entre eixes dones que van influir en l'espiritualitat i en la vida de Francesc de Borja, sobretot va ser la seva àvia, Maria Enríquez. Després ja n'hi ha altres que han estat com Santa Teresa de Jesús i altres dones, però Maria Enríquez és la primera dona que realment marca el caràcter de Francesc de Borja.